encarreguem de la fisiologia, de tota aquesta part de salut. Cariño, cariño! Vine! Què? Mira! Que estem... La por al part és una cosa que té molt integrada culturalment i socialment, no? Ens portem una història, no?, a la qual les dones tenien una mortalitat alta. La por crea una tensió i la tensió, en qualsevol cosa de la vida, crea un dolor. El patriarcado es la dominación y cuando se domina, pues solo cuenta la voluntad y el deseo del que domina. I crec que en el part, també des del discurs de la por, de tot el que passarà malament si no fas una sèrie de coses, estem decidint en un marc on al final tot és un tema de risc, benefici, percentatges, tal. No podem decidir des del desig, no?